Hola, molt bona vesprada. Parlem avui d'emergència social, una realitat en la ciutat de Gandia que ens arriba de la mà de Càritas de la ciutat ducal. I a més, important, una realitat, una emergència social en la qual totes i tots, vosaltres que esteu a casa, podeu formar part en aquesta ajuda a aquelles persones que ho necessiten. Fa un temps varen oferir una roda de premsa i volíem aprofundir en aquesta realitat social, en aquesta emergència social. Simplement una dada. Pel que fa atenció en programes, ha crescut aquesta atenció en els dos primers mesos d'aquest 2023 un 40%, que això significa més de 350 persones al mes. Un altre indicador, per exemple, pel que fa al cost d'aquestes targetes d'alimentació, gràcies a les quals molta gent que no podria pot menjar de manera digna, en 2021 poc més de 20.000 euros i en el 2022 més de 49.000 euros. Són xifres que reflecteixen aquesta realitat i anem a aprofundir amb les persones que m'acompanyen. Ella és secretària de Càritas Gandia, ha estat amb nosaltres així en este test de magazine més d'una ocasió, Maite Bosca. Maite, molt bona vesprada. Bona vesprada. Benvinguda de nou així a l'hotel RH Bairena en Spa, l'escenari del magazine, i com a subdirector de Càritas, Enrique Origuel. Enrique, què tal? Hola, muy buenas tardes. Emergència social, realitat social. Donar jo algunes xifres, la veritat és que aquesta necessitat que tenen moltes persones està patint una evolució molt, molt negativa, perquè augmenta el nombre de persones. La primera persona que té una necessitat necessita que Càritas m'ajude. I podríem dir que esteu, no sé si desbordats seria un poc exagerat, comenteu-nos entre els dos. No, és la paraula adequada, estamos desbordados. Sobre todo desde el otoño hasta ahora, a estos primeros meses del año 23. Y no es que nosotros hayamos hecho un estudio sociológico. Todos los datos que hemos dado es del número de gente que viene a nosotros. Tampoco vamos a buscarles, ¿no? Que vienen a pedir ayuda e interpretamos que esto se debe a una serie de causas. Entre ellas, pues, la inflación es evidente. Cómo ha subido la alimentación, la electricidad, y cómo el alquiler está también totalmente desbordado, el coste de los alquileres. En segundo lugar, la inmigración. Está llegando mucha gente a Gandía, y gente que llega a Gandía y que no se pueden empadronar hasta que pase, no sé si son 6 meses, antes era un año. Ajá. Se ha dicho que se ha bajado a 6 meses, supongo que sí, que efectivamente se habrá bajado a 6 meses. Entonces, claro, nosotros estamos dando a conocer esa situación porque, como tú bien decías, estamos desbordados, nuestros recursos son limitados y estamos llegando hasta donde podemos. Entonces, pues esa es la situación real, ¿no? Claro, el fet de que 350 persones al mes, estem parlant al mes, depenen de Càritas per a diferents programes, perquè són diverses les línies que d'atenció que feu, no?, des de Càritas Gandia a aquestes persones necessitades. Sí, aquesta xifra és la suma dels projectes que tenim, com el tema d'atenció primària, que tenim diferents punts d'atenció directa durant, pues, a través de totes les parròquies de Gandia i des de la sede central interparroquial, i després, pues, des del programa del centre de dia, que també la gent arriba de forma directa quan té una necessitat i traslada, pues, que necessita ser ajudada, no? També des del programa d'empleo, és a dir, que tots els recursos que tenim en obert reben gent directament que d'alguna forma o altra tenen un tipus de necessitat que requereix d'una atenció
i d'una resposta, que moltes vegades les respostes són molt immediates, a vegades no tant, però quan una persona ve que acaba d'aterrar i que no té per a menjar o que fa uns dies que està en Gandia o el que siga o no té per a dormir, pues evidentment n'hi ha que donar una resposta concreta i això a vegades és difícil per a poder donar aquest suport que necessiten en aquest moment. Al principi deia allò de barrejava emergència social i realitat social perquè és el dia rere dia i altre punt que barema aquesta situació de necessitat són aquestes targetes d'alimentació. La veritat és que la seva gestió ha donat un bon resultat. Sí, que cobrís clar. El que la gent realment necessita, però també s'ha incrementat ahir la quantitat de... Eixa va ser una de les primeres coses que vam veure, quan ens van donar compte de que s'acabaven els diners molt prontes, els que tenim pressupostat per aquesta finalitat, i entonces van fer els números i van veure que de seguir esta marxa, en 2023 estaríem al triple de lo que estàvem en 2021. El triple. El triple, perquè estàvem al voltant de 20.000 si continuem esta marxa, que la continuarem si tenim diners, si no tenim diners no podrem continuar. Uh-huh. Mos ficarem en 66.000, crec que era per ahí. És dir, també n'hi ha un altre factor que no han mencionat abans, que és el tema dels ucranians no s'ha acabat. Sí. I el que es pensa que s'ha acabat, que vinga la nostra que ja ha passat sede, el que vinga tots els dies a la nostra sede i veurà ucranians, que n'hi ha alguns que afortunadament ja estan treballant i han eixit avant, però n'hi ha altres que no. I clar, tenim que atendre, la nostra filosofia és atendre absolutament a tot el món, sense preguntar ni la seva religió, ni d'on venen, ni perquè és la nostra finalitat, no? I també en l'àmbit laboral, perquè vosaltres també feu una atenció d'ocupació, que ahir també hi ha una quantitat de xifres, estic així el resum, el mes de gener les persones en els programes d'ocupació, de treball, era 2.5 vegades el promedi mensual del 2022, és a dir, més de 6 vegades que les persones ateses en el 2021. La veritat és que també la gent necessita alimentació, claro, necessita treball, i estem parlant que tot això forma part d'una vida digna. Claro, si és que al final es tracta de donar una atenció integral, no simplement donar l'aliment i ja ens oblidem de la persona. La persona té altre tipus de necessitats per a poder tindre un projecte de vida, com qualsevol altre. Entonces, la formació, són persones que acaben d'aterrar a lo millor i necessiten un temps, moltes d'elles, per a poder regularitzar la seva situació. I mentrestant, tenen que menjar, tenen que tindre un allotjament, tenen que poder tindre una vida digna, no? Entonces, requereixen de recursos que no són normalitzats, perquè al no tindre la documentació o no estar empadronats o estar en aquests processos encara d'adaptació, no poden accedir a recursos públics o a recursos normalitzats, con lo qual tenen que anar a algun lloc on es puguen formar, es puguen capacitar, on s'escolte, es puguen donar les ferramentes necessàries per a poder posar-se a fer faena o poder formar-se per a buscar algun treball. Entonces, tota aquesta tasca és la que nosaltres intentem donar aquest recolzament a les persones que acudeixen. Clar, per això comentàvem, no poden acudir a esos recursos públics, per això el que comentava jo al principi, que la primera porta que crida una persona que està necessitada és Càritas Gandia. Vosaltres teniu una capacitat i arribeu fins on arribeu. Perquè esteu atenent el 5% de la població. Sí, Gandia, més o menys. Aproximadament, aquest és el nivell, i ha pujat molt des de l'any 22 i des de l'any 21. I estava poc més o menys fins al 21, hasta octubre, novembre de l'any passat, que és quan va començar a augmentar d'una manera considerable el nombre de gent que tornava a vindre als serveis. Sí, és. Les portes estan obertes per a aquelles persones que ho necessiten, atendreu fins on pugueu arribar, però també feu una crida que quede ben clar, aquesta emergència social no la té Càritas, la té la ciutadania, la societat, no? Per allò de realitat social. I nosaltres, veïns i veïnes, podem formar part d'aquesta ajuda, no? Fem una crida per a les persones que vulguin tirar una maneta, mai millor dit, a Càritas Gandia. Sí, bueno, necessitem diners, òbviament, tenim un bizum, tenim un compte corrent i qualsevol quantitat és benvinguda, no? Sí.
Tenim també una modalitat d'ajuda econòmica, que és fer-se soci de Càritas, des de 5 euros al mes. Tot és benvingut, inclús si són 4 no passa res. Sí. El que passa és que si són 4 quasi tot va al banc per fer tota la tramitació. Sí, no? per gastos, no? Sí. Bancaris. I després una cosa també molt important, que és que necessitem voluntaris. Sí. I voluntari no significa anar a ella a les 9 del matí i estar fins a les 8 de la vespre. Cada un la seva una horeta a la setmana, pues benvinguda siga. Sí, el voluntari no té que fitxar, entra ells quan vol i quan pot. Tenim voluntaris, per exemple, que estan impartint formació. Pues a lo millor són dos classes o tres a la setmana en un horari determinat. Gent que està ajudant a fer l'acollida a tota la gent que ve. És a dir, n'hi ha totes les modalitats de voluntariat. Ah, així és. Bueno, vosaltres, esta situació, l'administració local, que és la més propera, en este cas l'Ajuntament de Gandia, és coneixedora d'esta realitat, és coneixedora de la vostra necessitat per a cobrir les necessitats de les persones de peu. La subvenció no arriba, no és suficient... Hi haurà alguna resposta? A veure, nosaltres som conscients que nosaltres som complementaris a l'administració. Sí. Entenem que l'administració fa el seu treball. De fet, fa unes setmanes l'Ajuntament presentava el pla d'inclusió i de cohesió social que realment han ampliat serveis i és molt important aquesta tasca. Però sí. És veritat que a pesar dels esforços i de les mesures que posen les administracions, n'hi ha molta gent que es queda fora, gent que no va a poder accedir a aquest tipus de recursos ni a aquest tipus d'ajudes. Per tant, nosaltres el nostre paper és eixe, no? el d'acabar de fer aquest treball que per les circumstàncies, per els requisits, perquè sabem que l'administració és molt burocràtica i quan ve una ajuda probablement la persona ja ha patit moltes necessitats per el camí. Entonces, esta és la nostra tasca. ¿Vale? No suplantem a ningú, però complementem i donem respostes molt concretes, que és el que la gent espera. Entonces, a partir d'ahí, nosaltres, el primer que vam fer quan vam detectar les xifres és posar-nos en contacte, com no, en l'Ajuntament, informar-li d'allò que estem detectant. I ells són sabedors de la situació en la que ens trobem. És veritat que han recibit molt bé han entès que necessitem aquest recolzament per part d'ells i ens han dit que van a intentar millorar l'ajuda. Doncs anem a confiar en que això sigui una possibilitat i hi hagi una resposta concreta. Clar, però sobretot és la immediatesa, la rapidesa, claro. Perquè les persones o millor que van, que no tenen per a posar-se, endur-se algo a la boca, no poden esperar-se. Claro. O la persona que es queda al carrer. A lo que tarda un tràmit burocràtic. Claro, és, claro. Té que ser rapidesa. La persona que es queda a carrer, la persona que ven en un menor que no té on quedar-se a dormir, les persones que no tenen per a acabar el final de mes. És que estem parlant de situacions molt precàries. O sigui, aquesta crisi, que ara li se diu la permacrisi, és una acumulació, no?, de períodes d'inestabilitat socioeconòmica, social, i tot això genera que les famílies que eren ja vulnerables ho siguin més. O sigui, fa que les persones siguin molt més fràgils, que els que patisquen els damnificats són els que ja estaven mal. Sí. Con lo qual és algo que va cronificant les situacions i aquestes persones al final tenen molt poca eixida. És molt difícil eixir d'aquesta situació d'exclusió, no? Perquè al final no arriben. Les ajudes que ells necessiten probablement no donen la resposta que uno puga necessitar. Així és. Es queden dos minuts. 23, pròxim dia 23, crec que és a les 7:30. No, a quina hora? És un poc més tard. Un poc més tard. Sí, veure, en principi estava previst per a les 8:30, però estem veient que degut al tipus de concert que va acompanyar de llums, ara ho entendrem. Estem intentant veure si estem estudiant, retrasar un poc perquè ja siga de nit. Correcte. Parlem de que el pròxim dia 23 en el Palau Ducal, en el propi pati d'armes, primer concert de música a la luz de les veles, Candle Music Concert. Ja està algo instaurat en altres parts d'Europa, d'altres països, però anem a tindre-ho així. En Gandia. Està organitzat. Crec que són 15 euros l'entrada. Uh-huh. Això ajudarà a finançar tots aquests treballs que feu per ajudar a qui ho necessita. Correcte. Opció d'anar o també fila zero. També està fila tota zero. La informació, la manera de comprar els tíquets, en la web caritasgandia.com i en la seu de l'entitat, el carrer Duque Carlos, número 15. Sí. Hem d'anar, serà fantàstic això, no? Sí, a més contem, bueno, tu podes dir los colaboradores que sí, tenemos. Sí, bueno, és un quarteto que es diu Chirbes, que són de la Valldigna, i bueno, és un grup de música d'instruments de vent,
i la veritat és que porten una trajectòria de 20 i pico d'anys, ells tenen concerts per tota Espanya. Venen de Llevant Ensemble. Sí, correcte, de Llevant Ensemble, correcte. I bueno, la idea és que siga un concert molt bonic i que la gent disfrute, pues, perquè l'entorn és molt emblemàtic, en el Palau és un lloc especial, i a banda, pues, això, que és un entorn que pense que a tota la gent disfrutarà aquesta nit d'estar allí. Pues que... I està Dani, està col·laborant el Palau Local, Oci Urbà, també, Efecto LED, que també ens acompanyarà, i Bronces Jordà, tot en... Estan col·laborant pues, amb nosaltres. 23, pot ser dia 23, ja mirarem l'hora que siga d'hi per a disfrutar a la luz de les veles d'aquest primer concert de música fantàstic. I ajudem a Càritas Gandia que ajuden a qui ho necessita. Maite, Enrique, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, un plaer. I esperem que aquesta evolució pues, vagi canviant la corba que porta, no? Molt per bé. Davant. Gràcies. Gràcies. Fins la pròxima. Posem el punt i seguit. Ens anem ara directament a la plaça Major de Gandia perquè allí varen quedar amb membres del Consell de la Infància per veure la seva implicació en la celebració fa pocs dies d'aquest dia del trastorn de l'espectre autista. Joves consellers, conselleres d'aquest Consell de la Infància de Gandia més que implicats. Ahí està. El dia va ser el dia de l'autisme, va ser consideració sobre l'autisme, va ser el passat dia 2 d'aquest mes d'abril, però volem recuperar i hem concentrat així alguns membres del Consell de la Infància de Gandia, però anem a començar amb la regidora responsable de la infància, la Lluïna Gil. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, estem així a les portes de l'Ajuntament, anem a escoltar alguns membres del Consell de la Infància. Dinamisme, activisme absolut des del Consell de la Infància i no podem deixar passar aquest dia, no? Efectivament, estan molt conscienciats i molt motivats, sobretot perquè sabeu que tenim un conseller nacional que és autista i també que està en el nostre Consell i ells treballen colze amb ell tots els dies en aquesta integració i en aquest respecte que li tenen a ell. I per tant, ells van decidir també que volien sumar-se a aquest dia de la conscienciació sobre l'autisme i en aquesta suma és que van programar pues, per una miqueta un manifest i contar-nos el que ells pensen. Així és. Pues bueno, estan preparant-se ja alguns dels consellers, conselleres, amb el manifest en mà per a llegir-ho. Així és que anem a escoltar-los perquè sempre es donen una bona lliçó d'implicació en l'activitat de la ciutat de Candela i Duina. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Pues ja, passem a l'altra part. Estan esperant-nos els consellers i conselleres. Bueno, ja estan preparats els consellers i conselleres. Un total de 15 membres del Consell de la Infància d'ací, de la ciutat de Gandia. I anem a començar. Van a llegir-nos el manifest. Anem a començar. No podria ser, és un Consell Nacional. Parlem amb David Martínez. David, tu nos diràs. Buenos días a todos y todas. Los miembros del Consell de la Infància de Gandia nos reunimos hoy, miércoles 5 de abril de 2023, para sumarnos a la celebración del Día Mundial de Concienciación sobre el Autismo. Bueno, David, desde el Col·legi Roís de Corella y también Bruno Romero del mateix col·le. El lema d'enguany és Autisme, cridem-ho pel seu nom. El trastorn de l'espectre autista, el TEA, afecta la forma en què penses, en com te comportes, en com te comuniques i interactues amb els demés. Seguim amb Mario Várez des del Col·legi de Benipesca. Encara que cada persona amb autisme és diferent, totes comparteixen una mateixa realitat, les barreres que es troben cada dia. I del mateix col·le, Martina Tussent. Per això, com cada any, en el Dia Mundial de la Conscienciació sobre l'Autisme, els xiquets i xiquetes que formen part del Consell de la Infància de Gandia hem volgut sumar-nos a la celebració per a conscienciar i sensibilitzar a la societat sobre la realitat dels xiquets amb autisme i per a construir entre tots i totes una societat més inclusiva. I des del col·le Joan Martorell, Eric Jordà. A més, com sabeu, des del Consell de la Infància de Gandia promovem accions per tal de garantir els nostres drets. Els recollits en la Convenció dels Drets dels Xiquets i Xiquetes de les Nacions Unides. I del mateix col·le, Nayara Solves. A vegades els xiquets i xiquetes amb autisme no són compresos i marginats per la societat per les seues diferències en la manera de pensar, de sentir i de comportar-se. Seguim en el col·le Sant Francesc de Borja, Mohamed Ali. Per això hem volgut presentar aquest manifest a favor de l'acceptació de l'autisme. I del mateix col·le, Rània Uedi. Els anys anteriors, una de les nostres propostes va ser la senyalitzar amb pictogrames els edificis públics de la nostra ciutat. Escoltem a Jaime Ors des del col·le Nuestra Senyora del Carme.
També van proposar la senyalització del pas de vianants pròxims als nostres col·legis. El mateix col·le, Irene de Salazar. Avui hem volgut celebrar-ho amb la lectura d'aquest manifest i mostrar-vos el lema de la celebració d'enguany en pictogrames. I escoltem a Mateo Muñoz, del ABC. Els xiquets i xiquetes amb autisme tenen dret a ser acceptats i valorats pel que són. No han de ser tractats de manera diferent per la seva condició. Els xiquets i xiquetes amb autisme tenen habilitats úniques i valuoses que poden contribuir de manera significativa a la societat. I seguim amb el Col·legi Suárez de Calderón, Joan Sánchez. L'autisme no és una malaltia que ha de ser curada. En lloc de buscar una cura, hem de centrar-nos en donar suport als xiquets amb autisme per a que puguin aconseguir el seu màxim potencial i viure una vida plena i feliç. I del mateix col·le, Àngela Estru. La inclusió és fonamental per garantir que els xiquets amb autisme tinguin les mateixes oportunitats que tots i totes. Hem de treballar junts per a crear una societat més inclusiva i diversa. Completem la lectura amb el Col·legi Escolàpies, Cristina Rubio. És per això que un any més reivindiquen la participació de les persones amb autisme en la societat i que les seues necessitats es tinguin en compte en totes les àrees. I acabem el manifest amb, bueno, seguim, amb Jorge Martí del Col·legi Escolàpies. En definitiva, hem de valorar i fer costat als xiquets i xiquetes amb autisme perquè puguen aconseguir una vida plena i feliç. Moltes gràcies. Bueno, i seguim, així tenim, anem a completar. Arrimeu-se així a la fila del Col·legi Cervantes, Gabriela Saldanya. Demanem que ens fomente una cultura de respecte i de tolerància cap a tots els xiquets i xiquetes. I acabem, crec que és Carlos Eduardo Bonilla, del mateix col·legi. Demanem que es fomente l'educació i la consciència sobre l'entusiasme per a combatre la discriminació. Perfecte, doncs, pues, consellers i conselleres, moltíssimes gràcies per dur-nos esta manifesta amb motiu del Dia Mundial de Conscienciació sobre l'Autisme. Però anem a completar, perquè en el divendres anterior, a aquest dia 2, que és el Dia Mundial, els diferents centres escolars varen realitzar activitats per a contribuir a aquesta conscienciació sobre el trastorn de l'espectre autista. Per exemple, Eric, tu de quin col·le, que no me'n recorde? Del Joan Martorell. Què va fer aquest divendres? Crec que va caure dia 31 de març. Què va fer allí? Pues vam estar dibuixant el símbol de l'infinit, que és el símbol dels... de l'autisme. També vam veure cançons, vídeos de l'autisme, explicant-nos, i també vam veure pel·lícules, vam vindre de blau, i cada any solem dibuixar un nou símbol. Perfecte, fantàstic, ens encanta la vostra explicació. Bueno, jo simplement, Lidovina, acabem perquè estem veient uns pictogrames que també és una imatge habitual en aquest Dia Mundial, veritat? Sí, efectivament, i com sabeu també tenim el que són els edificis públics per ajudar a totes les persones amb autisme que puguen orientar-se i també els passos de pietons, que ha sigut un factor molt important perquè dona seguretat sí. també a totes les persones que partixen de lo que seria l'aspecte autista. Perfecte, moltes gràcies. Lidovina. Moltes gràcies a vosaltres. Pues tanquem ja el programa a les portes de l'Ajuntament de Gandia amb un fort aplaudiment per a aquests consellers i conselleres de la infància que són els protagonistes en aquest Dia Mundial de Conscienciació sobre l'Autisme.